L'Ajuntament de València ha presentat avui als mitjans de comunicació la campanya És cosa de falles, una campanya que vol prendre una sèrie de mesures per tal de potenciar el civisme en les festes josefines. Volem llançar missatges positius tant a la ciutadania com a la gent que ens visita, no? De que les falles no només són quatre dies, les falles són tot l'any i n'hi ha moltíssimes activitats culturals, solidàries, etc. No? Al món de les falles, i volíem llançar aquest missatge. La veritat és que volem que ens coneguem més, no? Que no pensen que, com t'he dit, que les falles són aquests quatre dies, que cremem les falles i ja està. No? Volem que la gent entenga que, pues, que les falles treballen tot l'any en fer concursos de teatre, per exemple, en potenciar la llengua valenciana, el tabal i la dolçaina, també que som un motor de l'economia local en, bueno, en totes les despeses que fan les comissions, que som un punt d'inclusió, no? que tenim en els nostres casals, que som sostenibles, com els primers que hem ficat pues, en el carrer, els gots sostenibles, que cuidem el medi ambient, i bueno, pues, aquesta sèrie de missatges positius de cara a la ciutadania i de cara al visitant. Anem a eixir al carrer, bueno, de fet ja estan en el carrer aquests 81 pis de mobiliari urbà. Allà a banda anem a repartir cartells per a les comissions falleres, en total 5.700 cartells, en uns missatges molt clar. El primer, per exemple, on poden trobar els visitants els vàters portàtils, no, per a que no pisen pel carrer, on poden veure i on no, ¿vale? Perquè encara que en el carrer en falla se pot veure, pues no se pot veure en tots els llocs. També el tema dels petards, no? Ja sabem que els petards són molestos i n'hi ha uns horaris de descans de la ciutadania on no se poden tirar petard. I després una cosa que pareix tonta, però és com visitar una falla. ¿Vale? Això m'ha cridat molt l'atenció. Sí, la veritat és que n'hi ha, evidentment, n'hi ha moltíssima gent que va a veure les falles, sobretot les falles d'especial, hi ha tres falles de primera A, per exemple, i el que volem és indicar al visitant com visitar la falla, i efectivament se fa en el sentit contrari a les agulles del rellonge, no? Més que res per a que tot el món puga caminar, puga bueno, visitar la falla i veure la falla tranquil·lament i no vagin xocant uns als altres. Ara mateix tenim els mupis ja col·locats. Esta vesprada anem a començar a repartir a les comissions falleres aquestes inversions dels cartells perquè puguin col·locar en les seues demarcacions, i ara mateix anem a llançar també la campanya en les xarxes socials tant de l'Ajuntament com de la Junta Central Fallera com de la Regidoria de Cultura Festiva. Paraules de Carlos Galiana, regidor de Cultura Festiva de l'Ajuntament de València, que avui ha posat en marxa la campanya És cosa de falles.